tots i a totes, nens i nenes, sobretot. Aquest gegant nou és un gegant fet pel Sergio Laniado, el propietari de la botiga de la Closca del carrer Bonaire. És un gegant que es va encarregar a l'escola amb una assemblea ordinària de pares de l'AMPA l'any passat, on es va votar poder tirar endavant els treballs per poder-lo aconseguir. El gegant us fixareu que té, a diferència de l'anterior, dos braços rígids en vez de dos braços al vent. Aquests dos braços rígids, si us fixeu, perquè sempre puguin estar de cara i perquè es puguin veure bé des de qualsevol perspectiva del gegant, són dos braços drets. De manera que quan mirem qualsevol de les cares del gegant veiem un braç dret portant una cosa al davant i un braç posat a l'esquena, i d'aquesta manera sempre la perspectiva és correcta. En el cas de la vestimenta veieu que porta una bata, evidentment són mestres de l'escola, per tant és un gegant plenament continuista amb l'anterior, porta una bata de mestre i porta dues camisetes, una amb l'actual color d'aquest any i una altra de color negre on hi ha la cara, la fisonomia masculina. Les mans, veieu que són mans obertes que ens permetran a partir d'ara portar objectes. Una de les mans porta un llapis, significant un objecte quotidià de l'escola, i a l'altra mà porta una fulla de figuera, que com sabeu és emblema a l'arbre de l'ADN de l'escola. Per acabar, fixeu-vos com encaixen les dues cares de costat. És un treball tècnicament molt bo a nivell de construcció de gegants, i perquè veieu que és tan continuista i vol ser tan semblant o tant com era l'anterior, fins i tot la reixeta, el mirador del gegant està també a la part femenina i no a la part masculina. Moltes gràcies a tots per venir. Molt bé, un aplaudiment molt gran pel nou Xanet Xaneta. I ara sí que demanarem al nou Xanet Xaneta que faci un ball amb els seus padrins, en Ferm i en Ramonet. Vinga, som-hi! Com que s'estan acabant de preparar, us recordem que us convoquem a la cercavila de la gegantada de Sant Jordi, que tindrà lloc a 2:15.